Bona tarda. Sí, em poso aquí. Sisplau. Bona tarda. Em senten? No. Està posat, eh? Sí? Ara. Doncs bé. Una miqueta, vale. Bona tarda, autoritats, senyor alcalde de Reus. Benvinguts tots avui, aquesta tarda, aquí al centre. Avui és un honor per nosaltres tindre la Laura Masvidal, membre de l'Associació Catalana pels Drets Civils, qui ens parlarà i ens tractarà d'un tema que titula ella Negre o Groc. Avui no crec que jo sóc una persona que m'agrada fer a vegades una mica d'introducció per tallar i trencar, però és un tema prou important i no m'atreveixo a fer cap comentari més. Esperem que la conferència sigui de gran rigor i que ens aporti els seus sentiments i ens indiqui el que està passant. Abans de tot, la Patrícia Terradellas, membre de la Junta d'aquest centre, farà una presentació de la teva persona. Hola, bon vespre. Mireu, avui per primera vegada presento una conferència que no voldria presentar. Tots sabeu que el motiu de la trobada d'avui és donar veu a aquella gent que està patint la vulneració dels seus drets més fonamentals. I això no hauria de passar. Per això no m'agrada presentar aquesta conferència. Però ho hem de fer, perquè no ens podem quedar callats. I avui la Laura Masvidal és la veu del qui no en té. És la veu del seu marit, en Quim Forn, conseller del Govern de la Generalitat de Catalunya, empresonat per defensar el dret del poble a votar i a manifestar-se. El dret del poble que ell representava. Però a més, també és la veu de tots els altres empresonats i de tots els altres exiliats, perquè no podem oblidar que tenim mig govern a l'exili o a la presó. I també és la veu dels familiars que veuen vulnerats els seus drets de pare, de fills, de germans, de companys, de marits, de mullers. Perquè no ens podem imaginar el que és tenir el pare tancat en una presó sense poder-lo veure o tenir la parella. I també és la veu de tots nosaltres, perquè nosaltres també estem patint una vulneració de drets. Òbviament ja sé que no ens podem comparar, que el grau és diferent, però nosaltres, com a ciutadans d'aquest país, també estem patint una vulneració de drets. I la nostra responsabilitat és no callar, perquè no podem permetre que això es normalitzi. No podem permetre que els dies vagin passant i que ho anem vivint com a normal. No ens hem de cansar de denunciar-ho. Des de fa 6 mesos i mig, la vida de la Laura ha donat un gir impensable uns mesos abans. Mentre que la vida del Quim Forn s'ha aturat en sec, l'horitzó, les parets de la cel·la. La vida de la Laura s'ha accelerat, de la Laura i dels altres familiars que tenen familiars a la presó o a l'exili. Dèiem que la seva vida s'ha accelerat, viatges a Estremera, Alcalá Meco o a l'exili, en el cas de si els familiars són empresonats o exiliats. Accés a mitjans de comunicació, donar entrevistes, assistències a concentracions, actes com els d'aquest, sortir a Europa amb la intenció de trobar altaveus que permetin traspassar aquestes injustícies Pirineus enllà, i tot això ho ha de conjugar amb una vida laboral normal, si és que es pot, perquè els sous han d'entrar a les cases, perquè els lloguers i les hipoteques s'han de pagar, i tot això conjugat, si és que es pot, amb una vida familiar normal, perquè hi ha dissabtes i diumenges, perquè hi ha aniversaris i hi ha Nadals, i la vida continua. Sempre pendent també de la necessària atenció que necessiten els seus, però sempre també, Laura, espero que pendent de la necessària atenció que necessites tu, perquè no ens podem deixar pel final. No et pots trencar. Davant de l'adversitat, o ens trenquem o creixem.
Jo penso que la Laura Masvidal i tots els altres membres de l'Associació Catalana dels Drets Civils han decidit esforçar-se per créixer. I per això estan avui aquí, o està avui aquí, i els agraïm immensament la feina que estan fent, perquè l'estan fent per ells, però també l'estan fent per nosaltres, l'estan fent pel nostre país. O sigui que moltíssimes gràcies, Laura, per tot el que esteu fent. I pots començar. Ja funciona, això? Funciona? Sí, aquest. Ah, amb els dos? He de parlar amb els dos. Aviam, la veritat és que és, per mi és una mica impressionant, no?, haver de fer el que he de fer, i ho faig de gust. Jo m'imagino, pel que he vist, heu tingut aquí conferenciants, ponents, en els que bueno, se'ls suposa una expertesa i per tant per això els convideu i fan una conferència i doncs, aporten, us aporten coses, informació i són testimonis, entre cometes, doncs, professionals. Per tant, si això fos una ponència més, jo ara hauria d'agrair que m'haguéssiu convidat. I no és que no estigui agraïda, però, home, és una petita jugada perquè he de fer coses en les que jo no em sento còmoda. Dit això, com que agraïm tots els micròfons que ens donen, perquè som conscients que som la veu dels que no la tenen, doncs ens hi posem i ho fem. Entre altres coses perquè el moment és molt greu, i ens exigeix a tots sortir de les nostres, del nostre confort, de les nostres zones de confort. I per tant això surt de la meva zona de confort, però ho faig perquè també, entre altres coses, exigeixo a tots que sortiu de les vostres zones de confort. Perquè no podem estar en confort ni normalitzar una situació que no és normal. I que jo sigui avui aquí, davant d'un auditori amb micròfons, doncs forma part d'aquesta anormalitat, que és molt, és una normalitat, de veritat, molt exagerada. Jo, quan ha dit que seria una conferència rigorosa, pot ser rigorosa perquè jo intentaré ser molt sincera i parlar-vos del meu testimoni des del cor. Però no he intentat elaborar què els hi diràs i no he sigut capaç d'elaborar una cosa professional com per fer una conferència, no. He decidit parlar-vos des del testimoni personal. Primer ho faré des de com m'ha canviat la vida a mi. Us mig presentaré el que era jo i el tomb que m'ha donat la vida i ho faré doncs, en primera persona. Després us parlaré de l'associació i això em permetrà parlar en primera persona del plural, perquè l'associació som tots els familiars, però a partir de l'associació parlaré del moviment i el moviment som tots, és el país i és tot el que està passant i per tant el context. I després parlaré amb en tercera persona del singular, parlaré del Joaquim. I parlaré del Joaquim, de com està ell allà dins, i també intentaré llegir-vos alguna carta de les que rep, perquè això és una cosa molt íntima. La gent escriu moltes cartes i n'he triat algunes perquè vegueu com ell rep les sensacions de fora, que no les rep de manera col·lectiva, que és el que vivim nosaltres, sinó que les rep a través de testimonis molt personals. I em fa l'efecte que teníeu previst de fer una mica de torn de preguntes després, doncs després faríem el torn de preguntes. I durant el que us expliqui, intentaré lligar-ho amb el títol que em van demanar i que no sabia com plantejar-lo, i el vaig plantejar amb el cromatisme aquest de negre o groc, entre altres coses perquè seria l'única cosa que lliga amb la meva professió. M'he dedicat a les arts gràfiques i per tant el tema dels colors és l'única cosa que lliga amb el que jo sé fer. Per tant, doncs, bueno, començo dient-vos que tinc 52 anys, que sóc aquí perquè sóc la dona del Joaquim Forn, que està empresonat des del dia 2 de novembre, 191 dies ara ja, està empresonat
per les seves idees polítiques, legítimes. Tenim dues filles i, per tant, només començar ja tenim negre i groc, no? La presó i les filles. Les filles han crescut, són filles adultes, 23 i 20, i doncs sí, estava satisfeta, però feia de mare, ara estic satisfeta, però no faig de mare. Han crescut moltíssim i m'han ajudat moltíssim, i la veritat és que això és una de les parts grogues, boniques, de l'adversitat que vivim. Jo sóc una persona que, sense ser activista, durant molts anys he estat doncs implicada amb les reivindicacions de llengua, de poder estudiar amb la meva llengua, amb el compromís de país. Durant molts anys he sentit que se'ns menys tenia. He vist com moltes conteses electorals que se'ns presenten com la festa de la democràcia i anàvem tots a votar i, bueno, teníem un Parlament i hem anat creixent com a país. Els darrers anys, aquestes votacions i aquestes representacions quedaven en res. Se'ns menys tenia els nostres representants, les lleis que escollia el nostre Parlament, i amb aquest menysteniment jo em sentia com menystinguda com a ciutadana. Si els ciutadans no reconeixem a qui ens representa, i si votem per tenir uns representants que voten unes lleis, que s'arriben a uns consensos, però aquests consensos després són anul·lats, doncs la gent comença a plantejar-se si això realment és una democràcia o és un teatre. I jo penso que el que ha passat en aquest país ha sigut això, aquesta incomoditat de moltíssima gent de voler construir una cosa que ens sentíssim nostra. Jo he respectat moltíssim l'opció política del Joaquim, cosa que no ha sigut fàcil, perquè durant molts anys, per una falta d'ètica o per una falta de democràcia consolidada, la política s'ha anat desprestigiant a poc a poc. I doncs ser polític no era la millor carta de presentació durant molts anys. I la política és una cosa gran, té una grandesa. I hem de pensar que a través de la política ens hem de governar i autogovernar. El govern represaliat, justament, és el meu punt de vista, va aconseguir prestigiar aquesta política. I els hi reconeixia molta gent, que per primera vegada se sentien realment representats amb el compromís que s'havia pres. I no era un compromís de destrossar res, de separar res, era un compromís de construir. I per tant aquí doncs tornem a tenir el groc, no? Jo em situo el dia... us puc parlar de l'1 d'octubre. Tothom va viure l'1 d'octubre. L'1 d'octubre va ser les dues coses, no? Groc i molt negre. El groc és la festa, és la il·lusió de la gent, és la il·lusió per expressar un dret que tenim, que és el nostre dret a decidir, en contra d'una prohibició. I l'1 d'octubre va ser negre perquè va ser molt dur, la violència, les porres, la policia, el sentiment de repressió, va estendre una capa molt negra sobre tota la il·lusió que portàvem anys encarrilant. I em situo l'1 de novembre. L'1 de novembre el Joaquim rep una citació a casa. A les 12 del migdia havia de comparèixer, això era un dia festiu, havia de comparèixer l'endemà a l'Audiència Nacional a Madrid. Improvisem un viatge a Madrid, amb prou feines vam poder parlar amb l'advocat, ens acomiadem, a les 9 del matí entra l'audiència i jo no el veig més. De cop i volta, la paraula presó, tothom es pot imaginar els colors que té cada cosa, eh? La paraula presó entra a la meva vida i a la seva. Clar, no et pots imaginar el que és la presó fins que no et trobes amb aquest arrebatament. La presó aïlla a la persona, te l'arrebata, amb una maleta li deixen les seves pertinences,
no tens possibilitat de comunicar amb ell i per tant has d'entrar a entendre el sistema penitenciari. El sistema penitenciari és un sistema, bueno, ara mateix anacrònic, en el qual tot és a base de permisos, moltíssima burocràcia. Qualsevol cosa que funciona normal a la vida allà, doncs és, funciona d'una manera que encara et costa d'entendre perquè ja no la, és un sistema que nosaltres ja no fem servir. No sé quan podré parlar amb ell i intentem començar a gestionar tot plegat. El mòbil del Joaquim queda dintre d'una maleta i el meu es desborda. Gestionar l'impacte, atendre els mitjans, intentar buscar advocat, saber com li hem de fer arribar permisos perquè ell pugui trucar, perquè si no passem contractes a la presó de telèfons no podrà trucar, saber com funcionen les comunicacions, etc. I de cop i volta la impotència, doncs, clar, s'apodera de nosaltres perquè un cop entren a presó ja no depèn de res del que tu facis, que puguis parlar amb ell, que puguin sortir, que puguis establir, bueno, és tot un periple. Jo m'imagino que ja, com que fa molts dies heu anat sentint com funciona la presó, la majoria no sabíem com funcionava la presó, però ara jo suposo que hi ha molts, doncs heu sentit moltíssimes coses. Jo, la primera paquet de contractes i papers que preparo, perquè és urgent, Laura és urgent, amb la trucada curteta que té, tot era molt urgent, doncs jo me'n vaig a Correus i dic, miri, tot això és molt urgent, cap problema, vostè envia una carta urgent. Ah, no, però és que ho ha de rebre urgent, segur. No, i tant, diguin, això no, cap problema, vostè la certifica, la paga urgent, em va costar molts diners, cap problema, li asseguro que demà la rebrà. Bueno, aquesta carta es va perdre durant tres setmanes. Per què? Cartes urgents no es poden enviar a la presó, perquè doncs resulta que les cartes urgents és una empresa privada i a la presó no entren empreses privades. Amb el tema de les cartes ha passat de tot, no? Molts paquets que no poden entrar, doncs perquè sobres amb bombolles no entren, sobres no sé quina mida tampoc. Què passa? Que a la presó no estaven preparats per tenir presos polítics. Jo al començament em plantejava moltíssim el fet de dir que era un pres polític, perquè molta gent ho qüestiona. I jo estava obsessionada en fer una defensa tècnica impecable i parlar de coses que fossin inqüestionables. I he llegit i he preguntat moltíssim i ara dic amb tota la boca plena són presos polítics. La presó no estava preparada per rebre presos polítics. I per tant, bueno, doncs a la presó d'Estremera, perquè quan em van dir Estremera, jo dic Estremera, clar, a mi la paraula em va estremir. Però dit això, jo no havia sentit mai Estremera, no sabia ni on era, has de mirar on està Estremera, què és Estremera. Doncs a Estremera hi anava una motoreta de Correus quan hi anava. Ara hi va una furgona de Correus. A Estremera no estaven acostumats a rebre tantes cartes. Per tant, els funcionaris van tenir moltíssima més feina d'entrada. I això, que un funcionari estigui més fastidiat, doncs és un problema molt gros, perquè el pres depèn dels capricis, de les misèries, de les mesquineses, de les arbitrarietats dels funcionaris. Dit això, els funcionaris s'han portat molt bé. El que passa que imagineu-vos que us tanquen avui a la presó, eh? Us tanquen a la presó. I la presó és la presó. I a la presó hi ha presos. Has vist pel·lícules, només coneixes la presó a través de les pel·lícules. I les pel·lícules són molt sòrdides, però és que la presó és molt sòrdida. I doncs ells al començament i els trasllats van ser doncs molt durs, tenien por. Com a associació ens hem plantejat moltes vegades explicar segons què, és a dir, les intimitats no les explicarem, tot el que denigri la persona no ho explicarem, perquè hem de mantenir com ells mantenen la dignitat a dalt de tot.
però és cert que al començament tenien por, por física, perquè no coneixes què et pot passar a la presó. I és legítima, entre altres coses, perquè, per exemple, Jordi Sánchez ha estat en mòduls perillosos, ha vist com li mataven una persona davant, ha vist baralles amb els bolígrafs, s'ha hagut de protegir a la cel·la més d'una vegada, la presó és la presó. Per què aquest càstig? És un càstig de revenja, perquè ja estem veient que els delictes dels que se'ls acusa són delictes que gairebé els han de refer ara perquè ja veuen que no s'aguanten, però estan molt dolguts. Per què tan dolguts quan això ha sigut un moviment il·lusionador, de gent pacífica, no? De moltes ganes de construir alguna cosa en la que tothom ens sentíssim còmodes en aquest país? I per què la gent que no entén el que ha passat ens diuen que som el que som i els fem sentir tan malament? No ho entenc. Però sí que tinc clar que d'alguna manera haurem d'intentar refer ponts, perquè el missatge que fan servir ells, aquest missatge que fan servir ells de trencament, només els afavoreix amb ells. I per tant, encara que costi, haurem d'evidenciar que les ganes del diàleg hi són. I no defensem el nostre govern, els nostres representants, perquè van dient que volen diàleg. L'hem de voler nosaltres també. I us ho dic jo, que em costa molt. Que em costa molt perquè em sento dolguda. Però ho hem de fer nosaltres. Ho hem de fer nosaltres. I si aquí coneixeu a grups de gent que van a treure llaços, doncs intenteu parlar amb ells. Perquè ho hem de fer. Us volia explicar també que la vivència a casa, a mi la vida se m'ha girat, però com que s'ha girat, doncs ja està girada, no passa res. Jo continuaré aguantant el que faci falta, mentre la gent aguanti, i crec que és molt important. Molt important perquè les meves filles ens han retret, a tots dos, inclús el seu pare, que ara està tancat a la presó, que les hem fet viure creient que tenien uns drets per naturalesa, que vivíem en un sistema de protecció, que vivíem a Europa i que els drets fonamentals els teníem garantits. I ara ens retreuen que la idea d'Europa que els hi hem venut era fictícia i que si els haguéssim fet obrir els ulls i comprometre's amb coses que estaven passant a Europa i no fer veure doncs, que no passava res, perquè moltes vegades hem vist que passen coses a Europa i hem dit, oi, Europa, però dinem i veiem coses a la tele i continuem dinant i no ens hi hem compromès, no ens hi hem incomodat. Clar, elles diuen, ens haguéssim hagut d'incomodar, ens haguéssiu hagut d'interpel·lar. I això m'ha fet mal, però m'ha fet pensar que això no ens pot passar més. És a dir, que quan sortim d'això, que sortirem, no podem parar. I que podem ser el somni d'Europa, de les joventuts d'Europa, perquè l'Europa dels estats trigarà molt a entendre'ns, perquè no els interessa que un moviment pacífic de gent pugui qüestionar les estructures. Però per la gent, per la col·lectivitat, al final per l'Europa dels pobles i de la gent, sí que podem ser mirall. Nosaltres podem transformar coses pacíficament i jo n'estic convençuda. Des del moment en què ells entren a la presó, les famílies, jo penso que és perquè la naturalesa del català ja és associativa de natural, no? I de seguida vol fer coses i les vol fer amb col·lectivitat i de seguida trobes empatia amb la gent que té ganes de fer coses. De seguida que entren a la presó muntem l'associació i de la impotència i de la incomprensió
i de la incapacitat de gestionar de cop i volta surt potència i l'associació comença a ser generadora de moltíssimes iniciatives, de moltíssimes idees i ens genera moltíssima més feina de la que teníem, que per tant era una complicació enorme. Però veiem que canalitzar la solidaritat a través de l'associació en genera més de solidaritat. Jo no sé si tots coneixeu l'associació, però us ho explicaré. L'associació li vam posar Associació Catalana pels Drets Civils perquè vam veure que la situació ja no era ni d'independència ni de país, sinó que simplement els drets més fonamentals estaven amenaçats i que havíem de començar per fer denúncia de la vulneració dels drets i del retrocés democràtic. Perquè la veritat és que estàvem perplexes. Però perplexes o no, teníem les parelles a la presó i poca broma. Comencem a veure que els drets més fonamentals estan, la veritat, amenaçats. Això es veu molt abans de l'1 d'octubre, perquè molt abans de l'1 d'octubre passen coses molt greus en aquest país. El que passa que estem immersos en la passió del 1 d'octubre i doncs les anem suportant. I com que són tantes coses, perquè ara tanquen una web, en obrim una altra, va ser com una batalla, ningú va parar-se, no vam tenir temps de fer aquesta reflexió. Però abans de l'1 d'octubre van passar coses gravíssimes. Muntem l'associació bàsicament per canalitzar la solidaritat, perquè Catalunya és un poble molt solidari. I malgrat tenim la fama de ser agarraos, aquí la solidaritat és espectacular, espectacular. De fet, l'1 d'octubre es va fer amb pressupost que no sabem d'on, però el Montoro no l'ha trobat, per tant, està clar que no eren finances públiques. Quan hi ha hagut maratons, aquí som solidaris, jo no sé per què ens diuen agarraus. A nosaltres, només muntar l'associació, tenim actes solidaris arreu de Catalunya. La gent està desbordada d'actes de solidaritat. Vaja, no ho sé, suposo que... Jo no sé si aneu fent el paral·lelisme negre-groc, però m'agradaria que el anéssiu fent, perquè, clar, sopars grocs, els que vulgueu. Els que vulgueu. Clar, l'associació vam dir, bueno, potser que es faci alguna cosa que no siguin sopars. Cap problema. Caminades, quilòmetres per la llibertat, qui vulgui fer pujar el cim, pujar el cim. És a dir, a banda de creativitat, la solidaritat és espectacular. La gent que parla de que som, com ens estan dient que som, no han vist res. No han vingut aquí a entendre res. L'associació, a banda d'agrair moltíssim tota la solidaritat i tots els actes que es fan, doncs vol fer denúncia de la vulneració de drets. Clar, quan comencem a veure tot el que passa, la meva filla un dia al pàrquing d'Estremera es va trobar uns nois. Eren uns nois que anaven a veure els nois aquests del Sàsua. I diu, jo quan els vaig veure ja els vaig veure que eren bascos, però diu, em vaig pensar doncs, que potser eren d'ETA o així, i vaig començar a parlar d'ells. Clar, em van explicar una història al·lucinant. Aquests nois portaven ja en presó preventiva un any per una baralla d'un bar. Diu, clar, diu, jo ho vaig posar en qüestió, me'n va dir la meva filla, perquè vaig pensar, bueno, estan aquí a la presó, doncs, bueno, la gent explica doncs, el que explica. Però és clar, després d'haver anat molts dies a la presó, clar, jo he fet les visites íntimes, que diuen. Les visites íntimes són que la parella pot anar a veure el seu marit 2 hores amb una visita íntima. Jo arribo a la presó i em trobo amb les parelles dels altres presos que van a fer la seva visita íntima. I doncs, bueno, la gent que va a la presó no és gent amb la que jo em faci normalment, amb tots els respectes, però no me'ls trobo ni a l'autobús. No ho sé, ja me'ls he trobat potser algun dia que surts per cames, és així. Però aquelles noies doncs, van a veure la seva parella a la presó i parlen. I moltes d'elles saben tots els intríngulis de les altres presons, perquè o bé elles hi han passat o els seus marits.
la majoria de vegades és així, no sempre, però la majoria de parelles que em trobo, totes saben molt les intríngulis de la presó. I t'expliquen doncs, que bueno, són leyendas de patio, però que en esta prisión nadie sale de la prisión, a nadie le acortan las penas porque esta prisión tiene muchas celdas, entonces tienen que amortizar, o en esta prisión hay un índice de agresividad muy alto, que es veritat, perquè ho he vist després que és veritat, que muchos acaban en el hospital y bueno, y t'expliquen moltes històries molt sòrdides de presó. Clar, vas a fer les visites íntimes i l'altre dia vaig dir que totes saben moltes coses de la presó i la meva filla em va dir, mare, nosaltres ja sabem moltes coses també de la presó i té raó. Nosaltres ja parlem del Calameco, parlem de Soto del Real i parlem de com funcionen, que funcionen diferent, que tenen règims penitenciaris diferents. Per què? Perquè a Estremera podem autoritzar moltes visites. De fet, totes les visites que hem intentat autoritzar pel Joaquim, totes ens han donat permís, excepte en Pilar Rahola, és l'única que no, que encara no sabem per què, perquè ho hem preguntat diverses vegades i tenen l'obligació de respondre perquè no l'han autoritzat, però a Pilar Rahola no l'han autoritzat. Però totes les altres visites les han autoritzat a Estremera, no hem tingut cap problema. A Soto del Real només tenen permís 10 visites, 10, 10. Des del primer dia, per tant, amb les 10 familiars o la persona que fa el contacte, doncs amb aquestes 10 ja compleixen. Si volen que algú altre els visiti, han de treure de la llista alguna persona i un cop l'han treta, no pot tornar a entrar fins al cap de 6 mesos. Doncs per què a Soto del Real passa així i a Estremera no? Doncs bé, doncs perquè cada presó té el seu règim penitenciari. Al Calameco passen coses estranyes també. També tenen molt poques autoritzacions i el que és pitjor és que un cop ells són dins han de suportar les petiteses dels funcionaris que perquè un no pensi com ells o perquè hagi fet una atrocitat doncs es permeten el luxe de ser més durs o més indulgents, cosa que no hauria de ser, perquè el funcionari està fent la seva feina i el penat té la seva pena, i la seva pena és aquella i no hauria de ser una altra. I una presó preventiva, en principi és una persona que està a la presó sense condemna. La presó preventiva. Presó preventiva també he llegit molt. De fet, jo vaig estudiar dret. Jo vaig estudiar dret i em vaig avorrir tant que l'últim civil, que era tot allò dels testaments i tot allò, ja no el vaig aprovar i al final ho vaig deixar córrer perquè estava en temes de disseny i creativitat i ho trobava molt més divertit i no vaig acabar. Ara em sap greu, perquè ara potser podria entrar i sortir de la presó més lliurement. Però vaja, jo quan veig com funciona la justícia, perquè si tu penses en justícia, la paraula és molt gran, eh? Justícia, la paraula és molt gran. Però és clar, entres en una sala i veus un jutge, que és l'autoritat, que va vestida de negre. L'autoritat va vestida de negre. En principi per prestigi, per seriositat i per posar una certa distància. Però és clar, ara comencem a veure que això és més aviat és por, és amenaça, és prendre's una mica la llei per sobre de la llei. Clar, ja no m'agrada la paraula justícia a Espanya. I el problema és que depenem d'aquesta justícia. I depenem d'aquesta justícia que s'ha atrevit a redactar unes interlocutòries dient, doncs, no ho sé, la interlocutòria del Joaquim, per exemple, és una parleta. I li diu clarament que es queda a la presó perquè continua perseverant amb les seves idees, que a més el jutge no pot garantir que hagi desistit d'aquestes idees, no? Perquè no pot arribar al fons del seu ideari, i que aquestes idees coincideixen amb un determinat ambient a Catalunya i que les idees sumades a l'ambient de Catalunya poden provocar doncs,
reaccions violentes i s'atreveix a escriure-ho. S'atreveix a escriure-ho. I, esclar, depenem d'aquesta justícia. Jo no tinc més eines que aquesta justícia. Estem aquí. Estem aquí. Però passa que a tot Catalunya s'estan fent actes, la gent està incòmoda amb el que passa i no sembla pas que la gent es vulgui resignar, acostumar-se o a normalitzar aquesta situació. La veritat és que els presos tenien molta por de que això es pogués normalitzar. I passava un dia, i passaven dos, a la presó les hores passen molt lentes i a nosaltres els dies ens passen molt ràpid perquè la veritat és que aquest moviment és molt dinàmic, estan passant coses constantment i a mi personalment la vida em va super de pressa, però a la presó és molt lenta. I el Joaquim, cada cop que em truca, encara, i quan hi anem, encara la gent, sí, Joaquim, encara la gent. I han passat 6 mesos i mig, 7 mesos del Jordi, són molts mesos, d'una situació molt complicada, molt dura, a Catalunya, molt dura, perquè la veritat és que els missatges que arriben són horrorosos. La intervenció de les nostres institucions és terrible. Jo he parlat amb funcionaris, és tremendo el que ha passat. I són molts dies. Però la gent aguantem. Jo em trobo, és espectacular, de veritat, És admirable. La gent no es resigna. I això és molt groc. Això és molt groc perquè és molt bonic. Molt bonic. I la gent posa al servei d'una il·lusió col·lectiva la professionalitat, la creativitat, les ganes d'ajudar. I la veritat és que de les coses més boniques que m'han passat, jo he descobert gent maquíssima i he fet amics que seran amics per sempre. Els familiars, tant dels presos com dels represaliats, hem generat un equip espectacular. I hi ha tanta potència i la veritat és hi ha tanta complicitat que jo el primer dia vaig dir, a veure, això és molt greu. I a veure, ens has troncat el projecte vital pel mig. Però vaig decidir anar posant les coses positives en un costat, que serien les coses, diguem-ne, del groc, I cada dia creixen. I la cosa negativa s'ha quedat allà, que és la mateixa, perquè s'ha quedat allà i continua sent la mateixa. Perquè les petites miserietes no sumen. Per tant, el problema gros i negre continua sent el mateix. Són lectures positives. I la immensitat de cartes que ha rebut el Joaquim, immensitat, Jo ara mateix a casa en tinc comptades aproximadament, veig l'Alícia allà que em va ajudar a comptar-les, més o menys n'hi ha unes 8.000 a casa. Sí, són cartes que jo he anat traient de presó cada vegada que hi vaig, perquè a la cel·la no li queben, i les hem d'anar traient, i quan hi vaig i té permís per treure un paquet, perquè li han de donar un permís per treure un paquet. Jo no sé si això us interessa o no us interessa, però el món de presó és un món, és una mica, de veritat, és com veure una pel·lícula, Però has de tenir permís per entrar paquet, un paquet que has de fer una llisteta, i un cop veuen la llisteta diuen això sí, això no. I a vegades hi ha una cosa que et diuen això sí avui i l'altre dia et diuen això no pot entrar. Dic, però si l'altre dia va entrar, diu, ah, no, com que va entrar? No, home, va entrar. Ah, doncs és que clar, és que des que tenim els catalans aquí, doncs ja som capaços de veure qualsevol cosa. Diu, qualsevol dia ens entrareu un dinosaure. Bueno, doncs vaig aguantar això del funcionari i m'ho vaig endur. Hi ha dies que entren coses i altres dies que no poden entrar coses, però la majoria de coses no poden entrar. No pot entrar un ordinador, no pot entrar una màquina d'escriure, és molt problema, i vés-la a buscar, perquè clar, una màquina d'escriure és vintage. Clar, és que és un problema.
La música ha sigut un problema molt enorme i no ha pogut entrar. La música no ha pogut entrar. I dius, home, la música, no? La música és com un llibre, no? És cultura i és aliment de l'ànima, i doncs no, no entra la música. Podria entrar demanant permisos especials, parlant amb l'assistenta social, fent instàncies, demanant a l'Economat que es procuri un reproductor de música de CD que no tingui connexions de cap mena, i al final de tres o quatre instàncies i demanar-ho, si us plau, probablement entraria la música. Però el Joaquim va dir, no vull fer més instàncies, perquè per tot s'ha de fer una instància, absolutament per tot. Són instàncies en paper de calca i sort que les guarda. Llavors, les instàncies de los catalanes, perquè a Estremera hi ha una carpeta quan arribes, que això algú l'ha vist, jo l'he vist, no tothom l'ha vist, però obren l'armari i los catalanes estan com catalanes, que no sé si això podria ser una discriminació, no ho sé, perquè clar, catalanes és una etiqueta. Bueno, los catalanes, doncs totes les instàncies que fan han de passar pel despatx del director, perquè algú ha decidit que han de passar pel despatx del director, perquè suposo que s'informa al Ministeri de l'Interior. I és clar, doncs, si el senyor director, el dia del Pont de Maig, que a més era festa el dia 2 a Madrid, doncs el senyor director el divendres al migdia va marxar, dissabte va fer festa, diumenge va fer festa, dilluns va fer pont, dimarts va fer festa perquè era el dia de la Comunitat de Madrid, no? Va fer pont, l'1 era festa, el dimecres va ser el 2, es va posar a treballar dijous al dematí, que va tenir una reunió amb els sindicats, i el divendres es va posar amb els permisos del fin de setmana. Però els permisos del fin de setmana, si tu no els demanes el miércoles, els permisos del fin de setmana no arriben i la gent s'ha de comprar un bitllet de tren o s'ha d'organitzar com anar fins allà, perquè és complicat, no és tan fàcil anar fins allà. Doncs els permisos del fin de setmana no van arribar. Els nostres presos són gent intel·ligent i gent que passa de discutir, d'argumentar, i quan van veure doncs, que es posava en qüestió la feina del director, algú va reaccionar i ho van arreglar com van poder. Però les coses funcionen així a la presó. I amb això anem passant els dies. Anem passant els dies. El Joaquim està en una cel·la petita, a la que el tanquen moltes hores. És una cel·la ara està sol, però són lliteres amb un escriptori, no hi ha cortines, la llum entra, la claror entra, i a més hi ha llums de seguretat. Doncs una cosa que et demanen de seguida és un antifaç per poder dormir. I els companys, perquè el Joaquim és especialment un home social, i per sobreviure en una presó necessites empatitzar amb la col·lectivitat, com en qualsevol lloc. Doncs has d'empatitzar amb els companys de presó, i els companys de presó són presos condemnats, perquè no està pas amb un mòdul de preventius, però en qualsevol cas, si estigués amb un mòdul de preventius, la presó preventiva es dicta en casos molt, molt, molt extrems i amb justificacions molt rigoroses. Per tant, ni que estigués en un mòdul de preventius, estaria amb gent doncs, perillosa. A mi això em costa molt, em costa molt que estigui amb gent perillosa. Però el Joaquim ha intentat empatitzar i posar les línies amb el que considera delictes una mica més suportable que certes atrocitats. Però vaja, no passa res. Són homes molt forts, molt forts. El primer que li va costar més entendre què hi feia allà, entendre el sentit del presidi, li va costar moltíssim, però el va entendre. Cosa admirable, perquè jo no l'he entès, no sé si algú l'ha entès aquí, però jo no l'he entès encara el sentit del presidi, però ell va entendre el sentit del seu presidi, i un cop va entendre això, un dia és igual que un altre, fet un parèntesi, intenta aprofitar el temps, l'aprofita, llegeix moltíssim, escriu i diu que la feina l'hem de fer nosaltres. Nosaltres vol dir tu, Laura, els advocats i la gent que esteu a fora.
I doncs és veritat, perquè ells allà dins no poden fer res. Doncs no ho sé, si algú se li acudeix què fer, posem-hi creativitat i ganes, i l'associació intenta fer moltíssimes coses. La veritat és que estan passant coses, i internacionalment comença a veure's el moviment, el que ha passat aquí, i es comença a veure amb bons ulls el que passa aquí. Però som un país molt petitó i això és una feina molt lenta, és com una pluja fina, però que hem de continuar fent, perquè val la pena per nosaltres i val la pena pels nostres fills i pel país que volem. I perquè l'alternativa és molta humiliació, perquè no saben com reprimir la il·lusió i les ganes de la gent si no és amb aquesta humiliació. I la humiliació et fa molt infeliç, et pot acomodar, et pot fer la vida més còmoda, però no et fa feliç. Jo, la meva filla em va dir: mare, la veritat és que em sento molt orgullosa del pare. I clar, que et digui això una filla, doncs et dona molta fortalesa, perquè bueno, se sent orgullosa del pare. La gran ara està a Londres estudiant i té una parella, bueno, ha conegut un noi suís-alemany. Dic: home, Anna, que el pare sigui a la presó no és la millor carta de presentació. I em diu: no poc, mare, no poc. El pare és un pres polític, jo puc explicar moltíssimes coses. El fet de poder-les explicar m'enorgulleix, i la gent obre els ulls com taronges, i és una oportunitat magnífica d'explicar què passa aquí. Clar, jo, les meves filles em donen molta energia, perquè sí, perquè quan a vegades veig les coses, elles ho veuen tot amb una llum i un color, i ho veuen tot fantàstic, i veuen clar que la capa negra, aquesta capa negra, això no pot. I aleshores jo penso coses que m'havien explicat potser els avis, que no em volien parlar, i coses que havien passat abans. La gent diu: hem retrocedit. Home, en aquells moments la gent no feia això, no sortia al carrer, no té res a veure, no té res a veure, i som molta gent que volem construir. Jo només us demano, ahir vam anar al Parlament, el president del Parlament està intentant fer una aliança molt ampla, amb un espectre molt ample, des de la política, sindicats, universitats, abarcar l'espectre més ample possible, per la finalitat última és, home, que tornin els presos i els exiliats, normalitzar la situació, però que el conflicte polític se solucioni amb diàleg polític. I vam estar parlant molta estona, òbviament l'associació hi serà, no?, l'aliança aquesta, però vam estar parlant i vam dir: si la gent dels passadissos del Parlament i els polítics que hi ha en el nostre Parlament li qüestionen que es posi el llaç groc, el llaç groc és per dir: la situació no és normal, no la volem normalitzar i volem incomodar o volem generar reflexió sobre el que passa. Per tant, no me'l trauré, però no és una agressió, no és una violència, no és una identificació política, és evidenciar que està passant una cosa que volem solucionar políticament. Clar, si els passadissos del Parlament, els companys de Parlament, els diputats, no es parlen els uns amb els altres, per més que el president digui que vol diàleg i que nosaltres volem, diguem que hem volgut una solució dialogada, però nosaltres no fem l'esforç de dialogar, el que no existia i ara sí que existeix, que és aquest trencament de la societat, perquè ara existeix, no farem res. I ho dic jo, que em costa moltíssim, però
jo crec que ara, tal com està la política, des de la política podrem fer poques coses. Entre altres coses, perquè feina tindrem a recuperar les institucions. Però la gent sí que podem fer. I quan a mi em diuen què podem fer, i organitzen sopars grocs, doncs ara començo a dir, potser organitzeu fòrums o taules rodones amb la gent que treu llaços. I tothom se'n queda així. Però és clar, és que és el que haurem de començar a fer. I si ho fem nosaltres, probablement, al final els polítics també ho hauran de fer. I ara, si voleu, jo he triat només cartes, dues o tres cartes que ha rebut el Joaquim. No sé si voleu que us les llegeixi o no, però és clar, jo anem a molts actes nosaltres, no? I acabem llegint les cartes d'ells cap a vosaltres, no? I potser no s'ha fet això de llegir cartes que ells reben, perquè es feu una mica que la idea en la intimitat rebre aquests missatges de la gent, com els pot generar força o com els pot trasbalsar emocionalment. I bueno, n'he triat tres, no? Sí. N'hi ha una que és d'una noia que va viure el 17 d'agost, que estava a la plaça Catalunya. Diu: benvolgut ministre d'Interior de la República Catalana. Em dirigeixo a vostè mitjançant aquestes quatre ratlles per tal de transmetre-li la meva profunda solidaritat, estima i respecte. També voldria expressar la meva immensa gratitud. El dia 17 d'agost d'enguany jo era davant del Bar Zurich a la plaça de Catalunya, exactament a les 16:58 de la tarda, i ho vaig viure tot. El pànic, la por, van entrar com una arma punxant directament dins del meu, i vaig córrer i tremolar durant 3 dies llargs. La seguretat, però, que els Mossos i tot el que els va envoltar, entre ells vostè i el major, van fer que mai perdés la serenor. Gràcies, doncs, per protegir-nos el dia 17 i gràcies per actuar amb tanta dignitat l'1 d'octubre. Gràcies per ser-hi, per pujar a primera línia just en el moment més decisiu. Gràcies per la seva fermesa i convicció. Gràcies pels seus valors. I per això sàpiga que no pararem fins tenir-vos de nou a casa. No pararem, no. Petons, força i resistència. Doncs aquesta és una carta que ell em va separar, perquè ell me l'en separa algunes i em diu: llegeix-les. I algunes em costa molt, la veritat. Una noia del Perú, però ciutadana catalana. Diu: estimat Quim, em dic Mila, sóc peruana i visc a Barcelona des de fa 10 anys. M'agradaria explicar-te la meva història de com vaig arribar a Catalunya. Clar, hi ha gent que envia cartes molt personals, hi ha nens que envien el que se'ls hi acut i que van a entrenar, però clar, tot això els ajuda moltíssim, perquè les hores de presó són molt lentes. Vaig conèixer per internet un noi molt maco del qual em vaig enamorar. Semblava molt bona persona i ens vam casar al Perú. Vaig anar a Espanya per reagrupació familiar i quan vaig arribar a Cornellà i no a Barcelona, com m'havia dit, vaig començar a viure la meva pesadilla. Te lo contaré en castellano, que tengo más fluidez. Pues bien, allí descubrí que me había engañado de la peor manera. Ni Barcelona ni un pisito para los dos solos. Fui a vivir con la madre y hermana un piso de 40 metros. Mi ex-suegra andaluza y mi ex-cuñada me hacían tremendos desplantes. Yo no conocía que en Cataluña se hablaba catalán, no conocía la problemática España-Cataluña, pero en esta casa fue el primer lugar en donde ni el desprecio hacia lo catalán y obviamente hacia mí viví el desprecio. Mi pesadilla duró 3 meses, acabó con el divorcio. Pasé momentos durísimos, lejos de mi casa, de mi familia. No podía concebir que después de dejar una posición holgada, económica y profesionalmente en el Perú, me encontrara en esta situación. Fue muy duro, pero decidí sacar mis lágrimas. Bueno, iba a comenzar un viatge, va conèixer un catalán que me robó el corazón y que me regaló mi tesoro más preciado, mi preciosa nena de 8 años, Laia.
Fue con Albert que comencé a conocer la cultura catalana. He participado de todas las diadas. He vivido y sido testigo de las multitudinarias manifestaciones, siempre festivas, reivindicativas, cívicas y pacíficas. El 1 de octubre fui a votar por primera vez con la misma emoción que lo hice la primera vez en Perú. Defendí mi colegio electoral. Sufrí cuando llegó la policía, que por suerte no pudo entrar. Lloré cuando voté, aplaudí y me emocioné al ver a los abuelitos llorando felices de haber votado. Y hoy es el tercer día que hago de representante consular en Lima. Vine a pasar la Navidad con mi nena porque creo que es lo mínimo que puedo hacer por ustedes, que están privados de su libertad por nosotros. Jamás podremos agradecerles todo lo que están haciendo por nosotros. Por eso, por eso lloré cuando cumpliste tus bodas de plata lejos de tu familia y te prometo que no descansaremos hasta que vuelvan todos a casa. Amo Cataluña porque me ha regalado las dos personas más importantes de mi vida y grandísimos amigos. Estoy enamorada de vuestra determinación, manifestándome siempre de forma pacífica y festiva, respetuosa, cívica. Es lo que quiero para mi hija, un país de gente honesta que luche por preservar la libertad y el respeto a todas las ideas. No tinc res més a dir-te, que gràcies. Catalunya és una gran nació con gente increíblemente pacífica. És una lástima que Espanya tergiverse todo y más venda como un pueblo violento. Yo pensaba muy distintamente antes de venir a Cataluña y aquí, y solo aquí, he descubierto la gran calidad humana que tienen los catalanes. Jamás dejen de transmitir esa esencia que los caracteriza. Da igual que el mundo aún no lo sepa. Algún día sabrán qué grandes, generosos y dignos son los catalanes. Un enorme abrazo con todo mi cariño y gratitud. No descansaremos hasta que vuelvan a casa. Visca Cataluña, visca el Perú. Són maques, eh? Molt. Això és molt diferent. Clar, hi ha gent que li envia art. Tenim coses molt boniques. No tindré parets per emmarcar-ho tot. I doncs us he portat una cosa que és molt bonica, que és negra. És negra, eh? És negra però també és groc, perquè la persona ho ha titulat Primavera Catalana. I doncs la carta és molt bonica. Hi ha peces molt maques, eh? Hi ha peces més grans. És bonic, no?, que la gent enviï art, tothom envia el que sap fer. És com una mica és el portal de Belén. A casa meva, sí, especialment els primers dies, eh? Els veïns em baixaven menjar perquè no tenia temps de cuinar i doncs, un em baixava el caldo, l'altre em feia un pastís. Clar, és la veritat és que és emocionant viure-ho. Jo, malgrat ho puc veure negre a vegades, tinc tanta gent al costat que m'està ajudant amb tantes coses que no puc. Eh? Hi ha molt de groc, és que hi ha molt de groc. Diu, bon dia, començar amb un formalisme, però de veritat espero poder-te ajudar una mica encara que sigui un bon dia. Fa temps que penso en què podria escriure't i t'agradés llegir d'una desconeguda. Em resulta extraordinari i complicat alhora. M'ha motivat molt el fet que les vostres famílies hagin fet saber que rebre cartes us ajuda. A l'obrir aquest sobre hauràs vist una imatge que he treballat. És una monotípia, un gravat únic, tècnica molt agraïda, el resultat és espectacular. Per a realitzar-la he utilitzat materials naturals, en aquest cas són gramínies, molt freqüents als camps de prop de casa a la primavera. He decidit estampar aquesta planta perquè és completament primaveral. I d'altra banda, em recorda un joc infantil. Jugàvem quan érem petits, apretàvem la tija i tirant amunt amb la mà tancada, les teníem totes a punt per llançar-les al jersei. Algú ho ha fet això, no? Sí. Sí. A l'esquena, sí, les tiraves al jersei, a l'esquena o directament a l'amic. Quantes en quedaven enganxades? Eren els nòvios o les persones estimades? Aquí tens una mostra dels molts que et quedarien enganxats. Tots els que esteu a presó esteu en el nostre pensament. Gràcies per la dignitat, per donar-nos la vostra anormalitat. La normalitat de les nostres vides. Per això vull fer-te arribar el producte de la meva normalitat.
vull dedicar-te el meu temps i la meva feina. No sóc professional, però vaig a un taller i treballo. M'he plantejat posar-li com a títol Primavera Catalana. M'agradaria pensar que t'he pogut ajudar a passar una petita estona del teu dia una mica diferent. Estarem sempre agraïts per l'esforç personal que feu, que aquesta situació de normalitat es resolgui aviat, pugueu sortir i retrobar-vos amb les vostres famílies. Bueno, és una mica l'exemple del que ells van rebent. La veritat és que quan li pregunto al Joaquim si es penedeix d'alguna cosa, em diu que no. Que no. Molts periodistes em pregunten si sabia què feia quan va agafar la responsabilitat de conseller d'Interior. Ell em diu que per ell va ser un honor. Va ser un honor, tot i que ho va patir, perquè va ser dur la gestió dels atemptats. Clar, un conseller d'Interior, la pitjor crisi que pot viure és la que va viure ell. I després el neguit horrorós de gestionar l'1 d'octubre sense posar en qüestió els funcionaris, amb els equilibris que es van haver de fer. La veritat és que va patir, però igual que va patir, es passejava pel carrer i la gent l'aplaudia. Al setembre jo el vaig acompanyar a molts llocs. La gent l'aplaudia pel carrer. No sé a quants ministres o consellers que no hagin sigut aquests els aplaudeixin pel carrer. Jo fa molts anys que ells estan en política, jo no ho havia, la veritat, no ho havia vist. Us llegeixo l'última cosa que a mi em va colpir l'altre dia quan vaig obrir el sobre, perquè ell, quan em treu la maleta de cartes, que pesa com mort, perquè són moltes cartes i pesa moltíssim i me l'he d'emportar cap a Barcelona, sempre me'n posa una o dos a part i em diu mira't aquests, i allà em posa doncs, els sobres que jo he de repartir a gent, amics o el que sigui, me'ls posa allà dintre i em diu aquests mira-te'ls. I d'aquests que em diu mira-te'ls, n'hi ha un que em va agradar. I acabo amb això, Si voleu, si no, ho deixem aquí i feu preguntes, a mi m'és igual. Perquè jo ja, veieu, no?, que no estic acostumada al micro, però quan l'agafo no el deixo, no? Ens has tingut embalassats. Sí, bueno, ja m'hi he posat i ja. A veure si la trobo, Perquè ara no voldrà sortir. És que, de veritat que, clar, no sé si ho noteu, però jo estic una mica emocionada, Silenci. Li diu que la pau i la llum t'acompanyin ara i cada instant de la teva vida. Inspira, aguanta l'aire, expira, aguanta sense aire, a poc i torna a començar. Ho has provat? Adona't de l'instant de calma, l'has aconseguida? Doncs practica, practica. I viuràs un paradís, la calma és el teu paradís. El dia que caminis pels carrers plens de multitud aclamant-te, imagina-t'ho, que així ho faràs realitat, nosaltres plorarem de gratitud. I amb això jo acabo, i si voleu preguntar-me alguna cosa... Laura, moltes gràcies. Hem dit que seria seriós, però ha sigut molt interessant escoltar-te. Espero que hi hagi algunes preguntes aquí a l'auditori, a la sala. Aquí ja n'hi ha dos. Alguna més? Bé, per favor. Benvinguda a Reus. Gràcies per la seva xerrada. Sento no ser amb vostè aquest vespre al sopar, però
aquí una iniciativa privada ha posat una caixa de resistència i el meu tiquet el posaré en aquesta caixa de resistència. Encoratjo tothom a que faci el mateix. Sé que tots heu fet molts esforços. Ens tocarà fer molts més. Fem un més avui. Més coses. La pregunta és freda. Ho sento molt. Però sapiguent el que li va passar als Jordis, molts ens despertem a les 4 de la matinada i ens preguntem per què hi van anar. Per què hi van anar? Aviam. És una pregunta que la premsa m'ha fet bastant. El Joaquim, clar, la gent diu, per què va tornar? Per què va tornar, em diuen. Per què va tornar? Clar, jo li dic, per què vas tornar? Diu, clar, no ho sé, el problema és per què va marxar. No? Sembla ser que van marxar perquè tenien una reunió fora. No, encara ningú sap exactament per què era fora la reunió, però tenien una reunió fora. Ell torna perquè això és casa seva i perquè vivim aquí i perquè no se li va poder passar pel cap deixar-nos. Però a banda d'això, jo penso, i també li he comentat, els Mossos estaven en qüestió, afrontaven un judici complicat i ell era responsable de la policia. Estava convençut de que el dispositiu policial era tècnicament impecable i de que ell es podia defensar i potser de manera il·lusa pensava que un cop es pogués explicar i es pogués demostrar com va anar tot plegat, doncs no hi hauria argument com no n'hi ha per imputar-los delictes tan greus. Ells són conscients de que van forçar la llei i de que doncs, bueno, hi havia una certa desobediència, n'eren conscients perquè va ser així. El que passa que, clar, la llei no pot ser una cotilla, no pot ser una cotilla, perquè si la llei fos una cotilla, perquè la llei ha d'estar al servei de la gent i la gent l'hem de reconèixer com a llei, perquè això ens fa a tots viure en convivència. Si fos una cotilla, les dones no votaríem encara. No? Estava convençut de que ell volia donar les explicacions, de fet encara ho està, El que passa que no entén que busquin uns arguments que no hi són per mantenir-los a la presó quan no s'aguanta, perquè és molt bèstia el que està passant. Però ell no es va plantejar pas no presentar-se. No. I de fet, a mi, clar, jo dic, home, a mi si no s'hagués presentat també m'hagués matat, diguem-ne, no? Això és casa seva, perquè no havia de tornar. Va tornar per donar totes les explicacions. Dit això, és legítim les opcions que han pres tots i gràcies a Déu que hi ha opcions personals que han fet que no tornin o que han fet que marxin, tremendament respectables, amb les que contem moltíssim per fer pressió internacional. Perquè dintre de la desgràcia és una sort que hi hagi gent fora i gent dins. Perquè els de fora poden fer denúncia perquè tenim presos polítics aquí. I els presos polítics els podem defensar perquè hi ha gent a fora fent denúncia. Jo tampoc vull ara anar enrere, no m'agrada fer autocrítica perquè ara no toca i us aconsello a tots que la crítica la dirigiu només i amb energia cap a on toca. És a dir, no podem qüestionar res del que fem, ens han escapçat, doncs els representants que tenim són els que tenim, amb aquests haurem de jugar i per tant segur que ho faran superbé, no qüestionarem res. Haguéssim pogut fer les coses d'una altra manera, potser algunes sí, però som aquí, hem arribat molt lluny. Jo no m'ho qüestionaria. I sigueu forts, no ploreu. Hem de ser molt forts, perquè ells són molt dignes i el que hem fet és molt digne. Sentim-nos orgullosíssims del que hem fet i del que som.
i plorar només fa que ens enfonsem i els hi dona raó al qui ens vol humiliat. Força. Pensava que me'n faríeu moltes, eh? Millor. Clar, m'he enrotllat. No, que va. No, però has fet una xerrada impressionant. Bé, no és ben bé una pregunta. Vostè ha llegit unes cartes que va rebre el seu marit, però jo n'hi porto una que ens va enviar ell. I a la millor li fa gràcia tenir-la, no? I porto una fotocòpia. Clar que sí. Us he de dir dues coses. Una, que no m'he recordat, una de les persones que el va escriure, i el va escriure de seguida de les primeres cartes que va arribar, que li va arribar, que el va colpir, el va impressionar i el va ajudar, era una persona de Reus. Una persona de Reus, de la que estem buscant la carta perquè ens ha demanat que la busquem i encara no l'hem trobat, però com que li ha tornat a escriure, sabem el nom. I la podríem buscar, aquesta persona. Tu tens el nom, si no el busco jo. Es diu, em sembla que es diu Carol. Carol? Us ho direm perquè estem buscant la carta i la veritat és que el Joaquim li està agraït. Em consta que s'han cartejat, eh? I l'altra cosa és que seria bonic si la carta és seva perquè l'ha rebut vostè. Si és col·lectiva, doncs si la voleu llegir, si la voleu llegir... Ah, pels avis, molt bé. Doncs si la voleu compartir, acabem així... Molt bé. Ah, que la va llegir, que la va llegir. Sí, sí. Ja està. Porti-la, que la llegirà. No, la llegeixi ella. Jo, la llegeixo jo. Sí, te la fa llegir tu. Llegeix-la tu, perquè... Tu li coneixes la lletra. Ja, però em costa, això em costa. Penseu una cosa, eh? Jo no sé, clar, he parlat molt del Joaquim i no he parlat dels altres, sí, perquè com que vaig entendre que volíeu un testimoni personal, doncs l'he fet personal del tot, eh? Però l'associació donem veu, òbviament, a tots, eh? Els presos i els represaliats. El Joaquim sempre que escriu cap amunt. Sempre estem tot el meu, o sigui que penseu que és positiu, està sempre positiu. Tothom que em diu que ha fet una carta, dic que escriu cap amunt, sí, cap amunt. Doncs anem bé. Els diu moltes gràcies per la vostra carta, per les vostres paraules de suport. Gràcies per tot el que feu per nosaltres. He anat seguint a través d'alguns diaris que rebem els actes que organitzeu com a col·lectiu d'avis i àvies de Veus per la Llibertat. Crec que la meva dona hi va ser un dia. Cert, vaig venir, encantada. No tinc paraules per agrair-vos les tardes que ens envieu, els actes, les mobilitzacions que es fa del peu de Catalunya, que ens ajuden a mantenir la moral ben alta. I ell escriu el nom, ben amunt. Traslado el meu agraïment i amb els meus companys de tot el col·lectiu d'avis i àvies que participen en aquesta activitat. Estem passant uns dies difícils amb el congrés, a la presó de 5 diputats i amb la detenció a Alemanya del president Puigdemont. Malgrat aquesta adversitat, no perdem... No podrem detenir i hem de continuar mirant endavant amb força. Només des de la unitat revertirem aquesta injustícia. Gràcies pel seu compromís. Una forta abraçada. La veritat és que la relació s'ha fet.
Què passa, Carlos? Digue'm tu, Alicia. No estarà aquí, no? Bona nit. Carol Gómez Gómez, avinguda a Castellbell. Sí, avinguda a Castellbell. Sí, sí. Sí, Carol Gómez Gómez. Bona nit, molt agraïda per aquesta, per estar aquí amb nosaltres. I volia preguntar què ens pot dir dels altres presos, com estan, com està l'Oriol Junqueras i tots els que estan a Estremera, i de, amb l'associació deu saber també com estan més o menys tots. I amb els de... Amb els d'Estremera tenim el contacte. Va passar una cosa molt curiosa, que és que al passadís de la presó, de les visites familiars, érem els quatre familiars dels nostres presos i dos familiars de presos de la presó. Al passadís van començar a córrer els nanos. És molt injust, lo dels nens petits és tremendo. L'Oriol Junqueras té una nena de 3 anys i un nen de 5. El Josep Rull té un nen de 3 anys i un nen de 9, i després hi havia les filles del Turull, que ja són més grandetes, i la meva filla. I allò era un passadís de córrer i d'escórrer, d'abraçades als pares, entre tots ens vam abraçar, i els que se sentien fora de lloc eren els presos. Clar, què estem fent, no? Els que estaven estranys eren els presos, i el passadís era nostre. És tremendo. El Joaquim està en un mòdul amb l'Oriol Junqueras i el Raül Romeva. Les cel·les són la 1, la 2 i la 3. Junqueras, Forn, Romeva. I amb ells coincideixen. Estan bé. El Raül fa molt d'esport. El Raül va compartir cel·la amb el Joaquim al començament, després va sortir. Sortir de la presó i tornar a entrar és duríssim, però els que eren fora eren molt conscients que tornaven a entrar. Eren molt conscients. Van poder parlar amb les famílies, van parlar amb els fills. A l'estar junts, clar, els que estaven a dins i van veure entrar-los, va ser com una sensació molt estranya. Per un costat és què està passant, per l'altre que bé que estiguin aquí. Clar, que siguin molts també els ajuda. Després hi ha els estats d'ànim de cadascú. L'Oriol és una persona molt intel·ligent, molt reflexiva, però també li costa més l'empatia amb els altres. Però amb el Joaquim han estat bé, han compartit cel·la, fa exercici, també s'ha primat, està moreno. Estan molt forts perquè són conscients del que estan fent. I mentre vegin que el moviment té moviment, perquè en té, no està estancat. Ahir mateix vam tenir una bona notícia d'Europa, van passant coses, ara hem investit un president, tindrem govern, van passant coses, i com que van passant coses i és dinàmic, ells estan esperançats. I us puc parlar també d'en Josep Rull i en Jordi Turull, que estan junts i ara ens sembla que els posaran també en una cel·la individual. Sembla que estar en una cel·la individual la gent diu ai, pobres. No, no, és molt millor individual, perquè compartim moltes hores amb una persona, en un espai petit, sense intimitat, és duríssim. Clar, jo deia, ostres, no sé com us ho feu, l'Oriol Junqueras i tu, tantes hores a dintre la cel·la, perquè a mi em tanquen a la cel·la amb el meu marit, i tantes hores, i no sé com acabaríem. Però bueno, ells han acabat molt bé, la veritat.
Després les noies del Calameco, les noies tenien molta, estaven com dolgudes, la Meritxell Borràs i la Dolors Bassa al començament, perquè se'n va parlar molt poquet d'elles. I vam fer l'esforç des de l'associació de parlar de les preses polítiques. De fet, ara estem demanant a Òmnium que, si us plau, faci cartells de preses polítiques, perquè elles senten que se'n parla menys. Clar, les parelles també els hi ha costat. És sortir de l'anonimat és una cosa terrible que ens ha passat. A mi m'ha costat molt i això no m'ho tornarà ningú. Jo ja no podré tornar al meu anonimat. Després la gent s'oblidarà de mi, però de moment em coneixen pel carrer. Jo represento unes empreses. Quan un va oferir els seus serveis, no va amb la seva credencial de què vota i què pensa. Va oferir els seus serveis, però jo, òbviament, ara, quan vaig als llocs, tothom sap qui sóc i què penso. Tant és, la causa és important i no importa. Però el Bernat, el marit de la Carme Forcadell, li costa. I ha entès que ho ha de fer i ho està fent i des de l'associació l'animem. Però, clar, les noies també volen que la seva veu se senti. El Calameco és una presó molt vella, molt vella, però elles estan bé, estan bé, estan bé. Tenen alguna funcionària més tocanassos que pretén humiliar-les, però això no ho explicarem, no ho explicarem. Les petiteses aquestes de la presó hem decidit que no les explicarem, perquè no aporten res. Elles estan bé. I la pitjor, jo crec, i no hi he estat, és Soto del Real. Soto del Real té un director, per lo vist, molt especial. Jordi Sánchez sembla que sigui un ogre. Jo crec que és el que, no sé per què, Espanya considera més perillós, perquè és el que va aixecar les masses. I doncs allà li estan fent pagar això. Li estan fent pagar això. Ara l'han traslladat de mòdul. Ara. Però el Jordi Sánchez porta 7 mesos, eh? L'han traslladat ara. Ara està amb en Jordi Cuixart i el mòdul és més tranquil. Però fins ara ha estat amb un mòdul de gent... No és un mòdul tranquil, no és un mòdul de respecte i per tant hi havia baralles entre uns, els altres, i patia. Patia per la seva integritat física. I tot i que ell és una persona que està molt forta, home, està en un lloc que pateixes per si et fotran un cop o et faran mal, doncs no és còmode. Però ara ja està i el tenim en un altre mòdul i aguantant més fort que ningú. El Jordi Cuixart, jo coincideixo moltíssim amb la Txell. Amb la Txell hem coincidit moltíssim perquè el quedar només quatre, quan vam estar només quatre presos, la dona de l'Oriol Junqueras va fer l'opció de mantenir-se en l'anonimat perquè per ella era molt important poder anar al parc amb les seves criatures i que la gent no la conegués, i per tant li hem respectat i li dona veu doncs, el cunyat o la germana. En canvi, la Txell va fer al revés. La Txell és una persona que és periodista, que ha sigut activista sempre i ha volgut molt donar la veu. Quan ens vam quedar pocs, doncs, la Susana, que és la dona del Jordi Sánchez, explicava més la seva vivència més personal i la Txell i jo potser fèiem més denúncia. I doncs el Jordi Cuixart és molt conscient de que això pot anar molt llarg. És molt conscient. El que passa que el Jordi Cuixart li han arrebatat la infantesa, la més tendra infantesa de la seva criatura. I això no té preu. És duríssim. És molt dur. Li hem demanat que escrigui un conte, estem fent un conte parlant dels drets dels infants i l'estem fent des de l'associació i l'il·lustraran i bueno, els escriptors estan fent els contes i això. N'hi hem demanat un al Jordi Cuixart, però li està costant molt perquè diu jo no li he pogut explicar cap conte al meu fill. Jo encara no li he explicat cap conte. Ah, és dur, és dur. Però ells són gent molt forta, de veritat, ens donen lliçons sempre. Sí. No patiu per ells, és a dir, patim com a poble pel que està passant. Ells aguanten.
moltes gràcies a tots per estar avui aquí. Moltes gràcies, Laura, Mas Vidal. Sí, senyora. Moltes gràcies i força. Gràcies. I ànimo. Avui, en principi, és l'última conferència d'aquesta temporada i crec que no haguéssim pogut acabar de millor manera. Ha sigut una conferència diferent, ha sigut parlada amb el cor, almenys em sembla que tots ho hem viscut així, i si abans et deia gràcies, ara jo demanaria un aplaudiment a peu dret per la Laura Masvidal.